Vinga, vinga, aquesta és massa, Joan!
següents convidats, que aquests són d'aquí a casa. Són els més petits, però també gegants. Que aquests ja els coneixeu, són la Martina de Torroella i l'Home del Palillo. Que l'any que ve l'Home del Palillo farà els 40 anys. L'Home del Palillo fou construït l'any 1983 pel Francesc Cisa. En Domènec Humbert representa la imatge d'un home que va construir el barri del Palillo a Sant Joan. I cal dir que era un personatge molt reconegut a la nostra vila, ja que tenia la majoria de terres de la part sud de Sant Joan de Vilatorrada. Ell representa la viva imatge d'en Domènec Portella i Font. La Martina de Torroella és més jove. Fou construïda l'any 2019 pel mestre cardoní Toni Mujal. I és una jove pagesa i masovera que vol representar el món rural i que vol representar la vida i les vivències en les masies, masos i torres del nostre municipi, ja que aquests ens donen identitat i nom com a poble. Ballant a rima dels nostres grallers, que enguany també estan d'aniversari. Ja fan 30 anys. Moltes felicitats, grallers, i gràcies per acompanyar-nos de forma desinteressada a la cercavila. Un fort aplaudiment! Per molts anys pugueu ballar al nostre costat. Doncs som-hi! Endavant, Martina, Palillo i Grallers, que ens interpretaran el Ballet de Déu. Vinga, Martina, i amb el Palillo, som-hi, som-hi! Moltes gràcies, Martina de Torroella i Home del Palillo i Grallers de Sant Joan de Vilatorrada per haver-nos acompanyat avui en aquesta gran festa dels 40 anys. Seguidament anem amb els convidats d'honor de la festa, els geganters de Manresa, que avui ens acompanyen de forma única i excepcional amb els quatre gegants fora de la ciutat. Tenim a plaça la Pubilla, construïda l'any 1951 per Josep Diamant i feta pel gremi de Sant Lluc. L'Hereu, construït l'any 1974 per l'Ingenio. Ells representen una pubilla i un hereu del Pla de Bages. I els gegants de Manresa, construïts l'any 1982 pel Manel Casserres de Solsona. Aquests últims són una rèplica exacta dels gegants centenaris que daten del 1840 i són els gegants més antics del Bages. Actualment estan exposats al Museu Comarcal de Manresa. Cal dir que els gegants de la ciutat, els gegants nous, són els padrins dels gegants de Sant Joan de Vilatorrada. Tot un orgull que avui ens acompanyin en una data tan assenyalada per nosaltres, ja que només surten en comptades ocasions. Moltes gràcies i ens interpretaran el Ball de Gegants de Manresa, amb la transcripció recollida per Miquel Blanc, l'harmonització de Ramon Estrada, amb la coreografia de la pròpia colla de geganters, interpretat per la banda del Gínjol. Endavant! Thank you.
Moltes gràcies, geganters de Manresa, per haver-nos acompanyat en aquest dia tan especial.
Vinga, Sant Joan, que són els nostres gegants, 40 anys ja, aquestes mans, a veure, mare, com sonen. Moltes felicitats, Roger la Filadora i Joanet del Cardener, per aquest magnífic ball i que per molts anys pugueu ballar aquí i arreu del territori. Un fort aplaudiment per aquests portadors! Moltes gràcies, gegants de Sant Joan.